Canviem de tema. Finalment, el bloc del projecte de la Casa d'Oficis de Noves Tecnologies Sant Feliu Ciutat Digital ha obtingut el tercer lloc del segon Premi EduBlogs 2008. Aquest concurs està promogut per l'Associació Espiral Educació i Tecnologia. Enguany es van presentar un total de 349 edublogs de tot l'Estat. S'anomena edublog als blocs educatius d'un centre, d'un grup o d'una comunitat d'aprenentatge i és un espai de treball i intercanvi. El bloc de la Casa d'Oficis Sant Feliu Ciutat Digital és l'espai d'intercanvi i treball entre tots els seus alumnes. És una eina de diàleg i ús pedagògic entre l'equip docent i els 18 joves d'entre 16 i 24 anys en el seu procés formatiu com a tècnic en sistemes microinformàtics i com a dinamitzadors digitals. A més, a la bitàcola reflecteix com els alumnes treballadors adquireixen experiència pràctica professional en aquestes dues especialitats. 105.3 Notícies. I no deixem el bloc de la Casa d'Oficis perquè avui estan realitzant una sèrie d'activitats a la plaça de les Roses. Els dinamitzadors del bloc commemoren d'aquesta manera el Dia Internacional d'Internet, que és demà dissabte 17 de maig. Amb aquestes activitats es pretén acostar internet a la ciutadania i entre elles destaquen la compra online, aprendre a utilitzar Google i Google Earth, demanar hora al metge o crear comptes de correu en 5 minuts. També destaquen les activitats relacionades amb Sant Feliu, com són l'explicació pels comerciants de com gestionar l'aparador online del Comprem i com fer una reserva dels moments importants del barri a través del blog Fem Barri. Us queda una hora per gaudir d'aquestes activitats a la plaça de les Roses, que finalitzaran a les 2 del migdia.